Hola, sacarines. Bueno, com ja sabeu, com ja vaig dir la setmana passada, avui toca el vídeo de comentant l'spin-off de Luimelia, de Luisita y Amelia. que ja sabeu qui és Luimelia, o sigui, qui són Luimelia. Pues bueno, per qui no ho sàpia, són les xicones de Amares para Siempre de Amelia i Luisita, o Luisita i Amelia, com vulgueu. Que, bueno, és una parella de dos xicones i tot això, que així d'aquesta sèrie, bueno, han aconseguit que es facin un spin-off a soles per a elles, i això té molt de mèrit. Me he sentido muy orgulloso, entonces me ha dado un subidón. Antes de començar, vull dir, primer donar les gràcies als que la setmana passada em vau enviar missatges directes per Instagram donant-me les gràcies per tornar, que em trobava a faltar i tot això, i que vos havia tret algun somriure, que ja veus tu que el vídeo de la setmana passada pues, tampoc era molt allà, però bueno. Des d'ací vull enviar un abraç i una salutació i un besito i un abracito, però en confinament, vull dir, tampoc mos agarren confiances, al meu amic Frank Surimi i a Teresa Patapum, perquè són els meus amiguets i són els que em van ajudar. En el seu dia em van impulsar a que jo fera un vídeo comentant Luimelia, perquè ells, clar, ells em coneixen i veient que jo estava molt atenta a esta novel·la, a esta sèrie, van dir, chica, fes un vídeo comentant-ho, i jo, pues aquí estoy, porque me debo a mis fans, i a ells, que són els meus amics. Així que res, que començarem comentant. Luimelia, de Luisita y Amelia. Si estàs en contra de totes aquestes coses, de que la gent del mateix sexe es pugui voler, es pugui casar, pugui formar una família i totes aquestes coses, te'n pots anar per has vingut, o sigui, és que no cal ni que vegis més el vídeo, vull dir, no, perquè per què vas a veure el vídeo si jo, les persones com tu, pues no caeu bé, lo siento, ja sé que hauria d'anar més allà i que no hauria de fer cas, però és que estàs en contra de lo que jo represento, sinó que, per favor, hasta luego, Mari Carmen. Nada, empecemos. Y aquí se escucha todo, ¿eh? O sea, que tiene novia. Pues creo que no, porque cada vez escucho un gemido distinto, por lo menos llevan 3 diferentes esta semana. Com posa l'orella a la Lucia? ¿Qué? Porque estoy muy sola. Sola. Ai, jo també, però no passa Por res. cierto, ¿has utilizado el Satisfyer que te regalé? Sí. És un avance, el Satisfyer, si lo digo. Luis, Maravilloso. Por favor, deja de pensar y termina de vestirte y enséñame las És que és camisetas. Pesada. Madre mía, al repaso que li he pegat de dalt a baix la Maru. Qué zorra. Soy la vecina de abajo, que es que he ido a correos y me han dicho que tienes un paquete a mi nombre. No me suena. No, Lástima. ya. Es que en el paquete iban unas És que camisetas partidas. súper descarada, con la mira de dalt a baix, que marranona. Azules. Bueno, no es un azul cualquiera, es azul celeste, pero... Sí, sí, lo que tu Es digues. que justo llevaban eso de ahí de Angelines. I damunt faci no se de casa. no em toques. No, Luisi, no li sona. Anda, mira, yo creo que en esa Ahí caja va, igual... ahí una de las está. camisetas. ¡Sorpresa! Y en la etiqueta pondrá mi nombre. Venga, hasta luego, Mari Carmen. I tancar la porta als morros per tota la raó del món, o sigui, jo veig la caixa i jo entro i agarro la caixa, no em quedi com, ai, mira, igual és aquesta caixa, me la dones? No, jo a veure que hi dic, venga, a xupar-la i me'n vaig. Si no, digo lo que me dicen, mira Amelia, qué guapa. Soy Amelia Ledesma, Amelia, 9 años. ay, Amelia, qué guapa que es esta persona. No sé cómo puedo estar tan bien. O sea, yo no sé cómo puedo estar tan bien. Els personatges de la sèrie, o sigui, Luisita i Amelia, tenen el seu Instagram i el seu Twitter personal, que són Luisita Gómez S i Amelia Ledesma Off, ¿vale? Seguir-los perquè ahir podeu seguir la trama. Per cert, la sèrie està a 3 Player Premium, que no m'han recordat de dir-ho. Es teniu que subscriure per veure-ho, vull dir, són 2,99 al mes, és barat, la primera setmana és de baix i damunt podeu veure Los Hombres de Pago, que ara torna, El Internado, sèrie, la millor sèrie del món, que ja farem un review estos, per comentar al final de l'Internado, que jo fa anys que no ho veig, mentira, no fa anys, perquè farà 2 o 3 setmanes, no, 2 o 3 setmanes no, però igual 2 mesos sí, perquè ho vaig veure en aquesta quarantena, la vaig tornar a veure. Física o química, vull dir, podeu veure mogolló sèries ahir, així que gasteu-se la pasta, 2,99 € al mes, que és baratet, ala, i això, i seguiu-les, o sigui, seguiu-les, també seguiu les actrius, Carol Rovira i Pablo Usero, que són top, i damunt ara en breve estrenen pel·lis i coses d'eixes i són molt bones actrius, o sigui, és que ara no vegeu, no sé si veureu la diària, però, o sigui, Amares para Siempre és top i ara estan dient una troba molt guai i molt xula i a mi em fan plorar i no merezco plorar. Ara, continuem. Porque os armaré con uno.
Ai, filla meva, que dramàtica que és la meva Amèlia. És que és comedianta. Amelia, cariño. Mireu-la. Ai, pobreta. Abrázala. Mi vida, no plores. Te había dicho que esto era comedia, ¿verdad? Sí, però ja vol ser dramàtica. Què passa? Tens algun problema? Sí, ha perdido Es que no sé quién te piensas que eres. Se viene encuentro. Mira. Però, si però mira això, si és que a Amèlia li s'ha il·luminat la cara. Hola. Que guapet, que guapet. Hola. Perdona, ¿puedo ver esa caja? I clar, filla, Sí, claro. ¿De dónde has sacado estas camisetas? me la trobades. Es que te va a sonar rarísimo. Bueno, hoy ya nada, pero sí que me por cierto, Ay. soy Luisina. Amelia. Sofía, un besito, amores. ¿Qué dice usted? No, Luisino, ¿no? Es que la foto es un poco cuadro. ¿Pero por qué no? Primero, porque pareces la veneno. Oye, Hola, a chica. ver. Y segundo, ¿por qué no tienes 16 años para sacarte una foto poniendo morritos? Bueno, María, es que esto es por tu culpa. Pues yo por la em faig mía. fotos fent porque tú me morritos i dijiste que me tinc modernitas y ya 25 estoy anys, no passa res. Y si una persona no puede tener un teléfono, que le quiten el teléfono. Ja va fer-se vegana de Creo que repente. había algunas cosas a las que no podría renunciar. Como el vino, ¿no? Que he visto que te gusta mucho. Me parece insultante. Yo no he bebido. Padre, se me está enviando una foto de su chorizo. ¿Cómo? Amèlia Mi està padre, flipint. Que a veces me envía fotos de... pues eso, de su O sea, que no que mi padre me envía un match... No, no es un match, ¿eh? Es una cosa de estas que... Aborta. Bueno, mi padre Aborta, mi me manda vida. fotos así como No, de- no, no, como si me que requiere aborte. follar a mi padre o que me mandara fotos de No, su no, ropa. no, no, no. sé, tío. Aborta, cariño, No sé, es aborta. que me envía fotos por SMS y... Pues eso, ¿Estás bien? claro. Sí. ¿Tú? Si jo veig a una fent aixina, jo també m'assuste volent dir, amiga, ¿estás bé? ¿Qué te sucede? Ala, y estos dos, claro, lianse, en fin. María. La copla. Ole! Ya lo sé, es muy viejuno, ya lo sé. Però que, mira, cançons velles són les que més xules estan, sí lo digo. Jo sóc fanser de la Rocío Jurado també i escolto cançons. Mira, ¿tú te sabes esta canción? Tengo la cara Minutos bien musicales guapa, con la frente Luis muy Melia. ajustada, la cadera distinguida y un trasero que sabe hablar. Pues maravilloso. Si lo digo cantantes de repente. Same energy de Luis Melia cantant que quan Belén canta la de Como quieres que te mire, cara de sardina frita. No sabeu quin vídeo és? Sí, és este. Como quieres que te mire, cara de sardina frita. Si cada vez que te miro se me revuelven las tripas. Subir y tomar, no sé, es que después de la hamburguesa igual nos viene bien una manzanilla. Ai, Déu, que mal de panxa m'ha agarrat de pensar en la manzanilla. Claro, no es veu, però és que ella estan liats. O sea, sí que es veu, però no en plan primer plano, es veu ahí. Uy. Estes van a fer cochinaes. No, no són cochinaes, que l'amor és molt bonico i molt preciós. La foto de Marce en el chorizo és meravella. Me cago en vuestros putos muertos. Pero ¿qué pasa, cariño? Que son Representa el esos gritos. fandom Pues quan que la Lucía Luisi es un es va besar en tío. ¿Cómo puede Sebastián. ser un tío ser lesbiana? ¿La hija de los extremeños? Ah, pero esa salía con un cura, ¿no? Al principio de la temporada. Antes de conocer a Aurelia. Ya, pues que a lo mejor es bisexual. Digo yo que los bisexuales también Oh, tienen derecho a tener sorpresa. representación. Sí, claro que sí. Claro. Y los transexuales, y los pansexuales, y los polisexuales, y los demisexuales. Pero es que Lucía es lesbiana. I ja està, punto pelota, s'ha acabat. Quieta, potrilla desbocada, quieta. Esto es censura, Claro, és y que censura de las ja gordas. m'agradaria a mi que enclavar l'anunci del Florinda pel mig també. Mal que a nosotras esto nos va a pasar. Ai, que guapet. Són Vale, novietes. cortamos. Estoy harta y harta. Que guapet. És que, clar, de repente canvia la il·luminació i tot. És tan guapeta, esta escena. És que les actrius estes són increïbles i m'encanta esta escena. És que estic sentint ara, o sea, que jo la sèrie ja l'he vista fa, o sea, pues quan va eixir. Però és que real, és que vull parlar, però estic mirant l'escena. L'escena, o sea, l'hauré vista ja 50.000 voltes i cada volta que la veig sentís el mateix que la vaig veure la primera volta? Això és meravella, o sea, jo què sé, maravilloso. És que tot està super ben gravat.
estic living en la situació. És que està tot com tan delicat, tan guapet, tan cuidat. Mira, és que que meravella d'escena. La importància d'esta escena, poca broma, és que es hauria d'emitir aquesta sèrie en plan en obert per a que tot el món ho veiga. Perquè és que és necessària esta sèrie, ja està, ja ho he dit, és el que hi ha. ¿Tú te has visto? Ese pelo, esa piel. La veritat és que és molt guapa, la veritat. Eres demasiado guapa para hacerte lesbiana. Este tío es tonto. ¿En serio? Es tonto. Ahora no me malinterpretes. No Tengo merecemos. muchas amigas lesbianas y siguen este mundillo. Tengo muchas amigas lesbianes, això és el que diu. Jo no soc lesbiana, no estic en contra d'això. Si jo tinc moltes amigues bolleres. Pues no, eres un homófobo, gilipollas. O sea, que Imbécil. una mujer, por ser guapa, ya tiene que estar con un hombre, ¿no? Pues no. Pues es una pena, no te voy a mentir. Pero no por machismo. Sino por guapa. Así como. Tocando los cojones. Es que me han recordado. Pues mira, ya que te los toco literal. Muy bien, Vaya, me ha Amelia. costado un poquito encontrarlos. Es que no te... Te voy a denunciar. Hazlo. Estoy segura que Camilo estará encantada de confirmar mi versión. Claro que sí, Camino, dale ahí. Muy bien. Hala, respira. Y reflexiona un poquito sobre lo que hemos hablado. Hala, a chuparla. Hasta luego. Madre del amor hermoso, lo que da que porten estos dos. Diciendo, ay Dios mío, líbranos de todo lo malo. Ay, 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 qué bosa. Tengo que estar tan... Chica, por amor de Dios. vomitar. Aguanta que estoy en la casa. Sí, sí, aguanta. Ai, que asco està bossant. Jo sóc Luisi fent així no l'hem dit, no vull ni veure't, zorra. A tothom m'ha passat alguna volta bossar de festa o tornant de festa, no passa res. Això és que la beguda pues, m'ho senta mal a la panxa, és el sopar que m'ho ha sentat malament. No. Bueno, yo he echado mucha imaginación. Yo no te lo permito porque solo le he pedido 2 entradas para ir a verla a su musical. Luisita, que porque sea actor y sea negro no significa que salga en El Rey León. Tú lo has pasado de puta madre esta noche, ¿verdad? Bueno, algo És que és tendré molt bo, hacer, cuando tio. quieras. 10:30, per favor. 3 hores esperant-la. Jo la mate. O sigui, jo és que és un mata-la, Juan, mata-la, clarament. Estan elles ahí parlant per WhatsApp. Lo fàcil que sigui parlar de cara, que jo soc la primera que tampoc parlaria de cara, perquè a mi la cara em posa molt nerviosa. Però mira, les enviant-se WhatsApp, és que són tan mones, súper. Jo esta li diu que la trobaria a faltar. Si és que la trobaria a faltar hasta jo, que és un personaje. En fin, no merecemos. Ay, es que son muy mones, súper. Oh, súper, es que la quiero muchísimo. Más que a mi vida. Qué mono. Yo tampoco. Ay. Joder. Buenas noches. Buenas noches. De munt esta cançó superxula, tio, perquè Zahara fa unes cançons que són temazos, si jo digo. Que guai. Yo no quiero hablar de ti, no quiero hablar de ti. Pero si me encuentras escondida ahí, al último sentado Ai, Living, O sigui, el Living, perquè la cançó està xula, però mal, perquè no me viene bien això ara. Menos mal que no és la primera volta que ho veig, perquè el primer dia vaig plorar. Ara ja, jo soy fuerte, com roca, ja no plore. És que aquestes actrius en els ulls es presen tant, tio, que és que encenc com elles ara mateixa. És que mal. Ara després aquí me se queda un mal cos que jo dic, què la passa? Claro, com tinc que estar bé? Si és que és impossible que estiga bé. És que no estic bé. hay nadie que peine mi cabello. Claro. No hay nadie. La Luisi veu que l'Amèlia ha sudat d'ella i s'ha deixat la tassa allí damunt la taula, farà marca i dirà, però bueno, yo la quiero, voy a por ella, sí lo digo. I clar, en tota la roda del món se'n va a buscar-la. Ja s'ha anat. I Amèlia diu, wait a minute. I se'n va també a buscar-la. I encuentro, claro, i ahí estan. I així es va acabar el capítol hasta la segona temporada. Bueno, pues ja s'ha acabat la sèrie. Llavors vaig dir que era una sèrie curteta, total són 6 capítols d'uns 10, 11 minuts aproximadament cada capítol, i res, això,
que espero que us hagi agradat el vídeo, que és que no, vull dir, és sin más, vull dir, no n'hi ha molta cosa, no n'hi ha molta més coses que dir, que res, que esta sèrie teniu que veure-la sí o sí perquè és molt necessària, explica moltes coses que a dia d'avui ens pensem que estan com solucionades, diguem, i en realitat no, en realitat queda molt per lo que lluitar, pels drets de les persones LGTBI, i no em pareix bé que la gent estigui a casa tocant-se el papo sense fer res i passant del tema, perquè al final és un tema que ens incumbeix a tots, vull dir, com a societat ens incumbeix a tots que tot el món tingui els mateixos drets. No sé, llámame loca. Però bueno, això, que com sempre n'hi haurà gent que no ho acceptarà, com és lo normal, que no és lo normal a veure, però vull dir que n'hi ha gent que no ho accepta, no entenc el per què, però bueno, en fi, ja s'apanyaran. Tampoc anem a demanar els permisos a aquestes persones per a fer el que mos rote, no és necessari. I res, a veure, han confirmat per una segona i tercera temporada, de fet, ara estan gravant segona i tercera temporada, i ara a agost estrenen la segona, o sigui, feu ser 3 Player Premium, ja ho he dit antes, perquè 2,99 al mes total això que no és res, a més, ja he dit, tens una setmana de baes, o sigui, què més vols que faci? Damunt pots veure sèries de tota la vida, hasta Farmàcia de Guàrdia està, vull dir, és que pots veure sèries de tota la vida. I res, hasta el vídeo d'avui, sacarines. La setmana que ve tornaré a pujar vídeo, el divendres, ja ho sabeu, a les 8 o això, tornaré a pujar vídeo i res. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si us ha agradat, ja sabeu, li doneu like i subscriviu al canal si encara no estàs subscrit, que per així baix li pots posar subscribir-se i et subscrius i enxufes la campaneta. I ja està, jo contenta i desenvenida de la vida. Res, ja sabeu, podeu seguir-me a Twitter, a Instagram i al Facebook, tinc pàgina a tots els puestos, en fi, acabaré loqueta. I res, si algun dia digueu, ai mira, pues Sofia podria fer un vídeo sobre això, pues m'ho digueu. No em digueu coses rares i sèries rares, perquè jo no vaig a veure sèries rares, vale? I res, que això és tot per avui, que espero que us hagi agradat els vídeos. Ens vegem la setmana que ve i ala, un besito, sacarines, adeu!